amonats. Tu sí que et mona. No, no, tu sí que et mono. Tu sí que et mona, però mona, mona, però mona. Lògicament, ja que hem vingut en el programa, mos podríeu fer un poc de classe, no? Y ya os dije que tendríamos que haber ido a redes, a ver a Punset y echarnos una siesta pensando en las mitocondrias de las células. Bé, avui el meu programa... En el nostre programa. Gràcies, Jaume. Avui, els nostres convidats al meu programa... No, t'has equivocado, eh? Esto precisamente es lo que no tienen los socialistas, o un programa. Precisamente el PP de Baleares no tenía programa y el señor Bauzá copió el mío. Bé, avui, com veus, tindrem tres convidats, tres polítics que venen a debatre les seves idees. Jo no vengo a debatir ninguna idees, jo vengo al programa Nick Dexis, música maestro. Por eso soy ese refrán, que viva España. Venga, todos, canten conmigo. Què hacéis, soldadme rojos separatistas? Perdoni, senyor Delgado, però això no és Nick Dexis. Sí, lògicament, l'heu de perdonar. Està clar que això no és Nick Dexis, és Nick de Sexis. Sexis? Música. Però, Vicari, què passa? No. Ho farà, ho està fent. Vicari, no. Ja està. No. Però què haces? Estate quieto, rojo separatista. Hombre, aquí se vienen a cantar éxitos españoles. Música, otra vez. Carlos, por favor. Sempre m'interromps i lògicament m'has de deixar a mi. Aquest és el meu moment. Per què fan aquestes coses? Un moment, ¿a qué no te atreves a decírmelo en la calle? En una calle d'Espanya. Vinga. Escolta, espera un moment. Jo només t'he oblidat de sa bata, escolta. Hola, guapa. Eres sola. Este programa tendría que llamarse Monuments porque hasta el puente de Sones Pasas se inclinaría por ti. Esto es mío, es que soy profeta. Més que profeta, seria poeta, no? No, poeta y profeta, porque sé que lo próximo que vas a hacer es darme un beso. Menos mal que ja som aquí. Espera. Escolta, Victori, com que profeta, però és un porreta. Escolta, Victori, què s'ho fent aquest home, no? Però bueno, Victori, que jo soy el macho alfa. Macho alfa, al favor de callarte, hombre.